Hola, faré un petit resum de la unitat 2 de les parts més importants per acabar d'aclarir alguns dubtes i doncs això, ara com podem representar la informació textual i sobretot el que és el codi de caràcters, d'acord? Hi ha unes definicions importants que poso en català i en anglès perquè no estan ben fixades les traduccions, però què seria el repertori de caràcters o caràcter repertori? Seria el conjunt de caràcters que volíem representar. Per exemple, podria ser l'alfabet llatí bàsic i els números i signes de puntuació. Pues serien, pues, que parlaríem majúscules, minúscules, pues, no sé, 24 o 50, més 70 caràcters, d'acord? No, és que a més tots els accentuats que facin servir en les llengües llatines i a més també, etc. El repertori, quins caràcters volem representar amb un codi de caràcters determinat. El codi de caràcters és aquesta correspondència entre una xifra, una xifra numèrica, d'acord, que s'expressarà en bits de bytes, i bytes pot ser de 8 o de més, o sigui diversos bytes. Entonces, si el codi, la majúscula li correspon el codi hexadecimal 72 o el que sigui, això és el codi de caràcters. I la codificació de caràcters el que és l'algoritme informàtic que es fa servir per llegir els bytes, la informació que està codificada. En principi això és absolutament trivial si estem parlant de codi de caràcters d'un byte, perquè l'ordinador el que fa és llegir un byte, després un altre byte, després un altre byte, i aquest és l'algoritme, llegir un byte darrere l'altre i ja està. Però quan estem parlant de codis de més d'un byte, i a més variables, és a dir, codificacions de caràcters, com veurem, que poden tenir un, dos, quatre bytes, però en la mateixa codificació, llavors sí que farà falta algun tipus d'algoritme que ens permeti saber com s'han de llegir perquè l'ordinador els pugui llegir. I això és la codificació, que no és el mateix que el codi, d'acord? El més habitual, l'ASCII, ja vam veure en la unitat anterior, i llavors, habitual, la família ISO 55 8859, ara els posaré aquí un moment l'enllaç, que els teniu aquí en diversos, augmentaré una mica perquè es vegi millor. Doncs aquí podem veure el latinú, vale, que té caràcters accentuats per les llengües llatines. Aquí tenim com francès, espanyol, català, euskera, portuguès, italià, però fixeu-vos que la taula comença a la 0, no a la 00. Per què? Aquestes codificacions, aquests codis de caràcters són de 8 bits, de bytes de 8 bits, i en la part baixa, és a dir, en els 7 primers bits, el que ja és l'ASCII normal i corrent. I a partir de les posicions altes, és a dir, a partir de les posicions 128 cap endavant, tindríem els caràcters que ens falten, d'acord? Per això en totes aquestes taules 6, 8, 8, 5, 9, la 1, la 2, la 3, sempre tenim el llatí bàsic, és a dir, l'ASCII, en la part alta de la taula, d'acord? Tindríem doncs, després el 2, que és latín 2, per altre tipus de llengües, doncs, hongarès, polonès, croat, etc. Latín 3, però fixeu-vos que sempre tenim la part alta de la taula perquè la part baixa l'ocupa l'ASCII, d'acord? El cirílic, llavors aquest cirílic permet doncs, el rus, bielorrus, macedoni, etc. Però també permet el llatí bàsic, és a dir, podríem barrejar textos en llatí amb textos en cirílic. L'àrab igual, fixeu-vos aquí els símbols àrabs, el grec, etc, etc, d'acord? Però torno a la presentació. Windows té unes codificacions, uns codis de caràcters una mica diferents, a veure si... Vale, pues aquest enllaç està trencat ara mateix, però no importa, són codis diferents. I un altre podria ser el COI, que és el rus, diguéssim, que s'havia fet servir a l'antiga Unió Soviètica i als països d'escriptura cirílica, i el que vol dir COI és Code Lyudmien i Otrabotka Informatsi, que és code per l'intercanvi i el processament d'informació, i simplement el poso perquè no es penseu que hi havia l'ASCII, que era en llatí, i altres cultures amb les referències tenien també els seus propis codis de caràcters, d'acord?
Després, l'Unicode, que és el que em voldré centrar aquí. Clar, no faltes per parlar del repertori de caràcters. Quins són? Pues vull representar el llatí bàsic i el cirílic, el llatí bàsic i de les llengües romàniques. Llavors, bueno, això fa que tingui 100 o 100 i pico o 200 caràcters, però si jo tinc l'ISO de llatí 1 amb llatí bàsic i accentuat, etc., puc barrejar anglès en català, anglès en castellà, etc., etc. I si tinc, per exemple, l'ISO corresponent al cirílic, puc escriure en llatí bàsic, en anglès i en cirílic, però en un document de text, llavors, amb la ISO no podria escriure en català i rus a la vegada, en un document de text que només contingui text, perquè estarien en taules diferents. Per tant, hauria d'escriure o bé en català sense accents, o bé en cirílic, però no podria, diguéssim, barrejar aquestes dues llengües. Compte, en un document de text, perquè si ja parlem en documents de processadors de textos, que hi veurem les properes unitats, sí que ens permeten barrejar codis, representar altres coses, però en text pur no. Llavors, l'objectiu de l'Unicode, que és un estàndard, és que el repertori de caràcters siguin tots, absolutament tots, els caràcters que existeixen, que han existit, és aquí també llengües mortes, i que existiran. Llavors, com pot ser que existiran? Ara ho explico. La qüestió és que sigui tan ampli per poder encabir tot el que faci falta, i això vol dir totes les llengües del món que estan vives, les que ja no estan vives però que tenim constància de la seva escriptura, però no només això, sinó també, per exemple, símbols musicals, altres tipus de símbols d'enginyeria, de qualsevol àmbit, de biologia, de mil coses, ara veurem alguns exemples, i a més, que hi hagi prou espai lliure, o sigui, prou posicions lliures per poder representar coses que ara mateix no necessitem, perquè no existeixen o no tenim la necessitat, i que es puguin anar incorporant sense haver de canviar l'estàndard. D'acord? Si anem a l'enllaç de les taules d'Unicode, veureu que el que fan és presentar-les per famílies, etc. D'acord? Llavors, el que és més important de tot és que el bàsic latín, latín bàsic, que és l'ASCII, si obrim la taula, veurem, la tenim aquí, està representada, que diguem, en comptes d'estirada, allargada, tenim aquí en les columnes i les fileres estan fins la F. Si ho compareu, això simplement és l'ASCII, l'ASCII pur, d'acord? És a dir, és igual que l'ASCII, representa els caràcters llatins bàsics com ASCII, d'acord? Llavors, podem mirar altres taules interessants. Comencen a haver les extensions, comencen a haver doncs, cirílics, expandidos, vull dir que és més caràcters cirílics, però tenim també, per exemple, no, doncs, els caràcters CJK, vol dir xinès, japonès i coreà unificat, que és una taula molt gran de 35 megas, ocupa un PDF, ara s'està obrint, trigarà una mica, i ara quan s'obri veurem que en PDF ocupen moltes planes i tenim tots els caràcters xinesos unificats d'aquestes tres llengües, d'acord? Llavors, fixeu-vos, comencen per aquí, no sé, jo no sé si xinès, però crec que és el símbol de l'U, de lletra, bueno, diferents símbols, i vinga, i té un munt de posicions que cada símbol d'aquest té la seva posició concreta. Algunes posicions concretes potser estan buides, no representen res, però està perfectament delimitat cada símbol que li correspon. Llavors, si poguéssim fer un exercici molt senzill, i el resoldrem aquí, nosaltres sabem, voldríem saber quantes posicions hi ha en aquest fragment de la taula que ocupa 526 planes en el PDF. Seria molt senzill perquè està dient que va del 4E00 al 9FEA, al 9FEA. Bueno, doncs, com podem saber quantes posicions hi ha aquí? Doncs és molt senzill. En una calculadora la poses en, perdoneu, que ha d'anar al mode. Aquesta és la del Linux, una mica diferent de programació. La poso en hexadecimal. Bueno, borro això. Vale? I dic, si resto 9FEA,
Ah, perquè encara que tingui lletres són números, si resto nou FEA menys 4E, perdó, és que, ah, no, perdoneu, menys 4, sí, 4E 0, 0, n'hi ha 5 UEA posicions, d'acord? Que si les passem a decimal, hi ha 20.970 posicions de les caràcters unificats, aquests xinesos, etc. Llavors, no ha d'espantar, però el que us volia dir, tenim, tenim per exemple, el glagolític, que a més és una extensió, de que això és una escriptura eslava antiga, que a més potser es va incorporar fa 4 o 5 anys, abans no estava perquè els experts volien determinar quin símbol realment calia incorporar, i simplement hi ha textos medievals amb aquesta escriptura, també el tenim aquí, d'acord? Però no només així, no només això, sinó podríem per els símbols musicals. Doncs també tenim codificats totes les claus de sol, de fa, si algun músic sabrà més que hi ha les notes, les corxees, les blanques, tot això també està codificat de manera que podem representar música, d'acord? I és per això, o sigui, us recomano que aneu a unicode.org, a les taules, charts, i mireu totes, bueno, totes, unes quantes, per tenir una idea de tots els símbols que hi ha, d'acord? I la part aquesta d'Unicode és molt important tenir. Però clar, com podem fer per tenir tantes posicions? Doncs fàcil, en comptes d'un byte de 8 bits que ens permet 256, podem tenir més bytes, doncs fins a 8, fins a 16, o sigui, 8, val? Un byte fins a 4 bytes, d'acord? Llavors, clar, això fa que hi hagin codificacions, perquè clar, si l'Unicode contempla que tinguem 4 bytes possibles, és a dir, 32 bits, no sempre farà falta tants bits per representar tots els textos. Llavors, el que s'ideen és una sèrie de codificacions, que són les més importants, la UTF-8, 16 i 32. La UTF-8 és molt important, que el que vol dir és... En UTF-8 farem servir entre 1 i 4 bytes, o sigui, 1, 2 o 4, depenent del símbol que estiguem, 1, 2, 3 o 4, depenent del símbol que estiguem representant. Per exemple, si estem representant una lletra llatina bàsica que està en la banda més baixa i que com 8 bits tinc suficient, tinc prou, llavors el que faria seria representar-se amb un únic bit. Si ja necessito més enllà, faria 2, i en cas d'un símbol de la part molt alta que necessita molts bits, diversos bytes, el que fa és fer servir 4 bytes. Llavors, com pot saber l'ordinador, i això és el que seria la codificació, i posaré només l'exemple de UTF-8, com pot saber l'ordinador si ha de llegir un o més símbols? Doncs aquesta és la codificació, i jo l'explico perquè en aquesta taula, però igual no s'entén bé. A veure, pel més baix de tot, que només necessita un byte, seria l'ASCII, el llatí bàsic, i l'ordinador llegeix només un byte si el primer bit del byte comença per 0. Si el primer bit pel byte comença pel 0, llavors llegeix un bit i sabrem que és un codi llatí bàsic, d'acord? Si anem més enllà i necessita més, quan l'ordinador es trobi que el primer byte comença per 1 i 0, els usos indiquen quants bytes ha de llegir 2, vale? I això vol dir que en realitat el 1 0 marca el primer byte de dos, el primer byte d'un conjunt de 2 bytes que he de llegir, i el segon comença per 1 0. I en realitat, com que aquestes posicions estan ocupades, per representar informació només tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. En comptes de 16, 8, 16, com que n'ocupem 5, tenim 11 disponibles per informació. Si ja necessitem 3 bytes, el que faria seria 1 1 1 0, indica que ha de llegir 3 i els següents del conjunt comencen per 1 0. D'aquesta manera pot fer servir tants bytes com faci falta. En principi amb 4 seria suficient, de 1 a 4, però en realitat el sistema ens permet llegir fins a 6 bytes. D'acord? I això és el que seria, no el codi, sinó la codificació de caràcters. Us proposo aquest exercici
que com que estigui esperant que la gent el vagi entregant, l'explicaré una miqueta més endavant, d'acord? I bueno, parlem una miqueta d'editors, processadors, però en aquest resum ara mateix el deixarem en aquest punt, esperant que hagi estat útil aquest vídeo i que us hagi solucionat alguns dubtes. Si no, compteu sempre que podeu preguntar tots els dubtes que tingueu. Fins ara!